Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Hola, sóc en Joan Falcó, el conductor d'aquest club. Aquest cop parlarem de la Arrowverse de DC. La potència de les sèries de televisió basades en superherois ha provocat que DC hagi creat tot un univers al voltant de Arrow. Des de 2012 fins ara s'han anat afegint sèries d'acció real o d'animació que han aportat personatges i històries a aquesta realitat fictícia, seguida a tot el món. L'Arrowverse és un univers compartit fictici que es va establir creuant elements argumentals, escenaris, elenc i personatges comuns de 7 sèries de televisió d'acció real i 2 d'animació basades en personatges de superherois de DC Comics. La franquícia va començar amb Arrow, basada en el personatge Fletxa Verda, que es va estrenar a l'octubre del 2012. Des del 2014 hi ha un esdeveniment encreuament anual en què participen moltes de les sèries d'acció real de l'Arrowverse. Anem a fer una ullada a les sèries de l'Arrowverse. A les sèries de televisió amb actors reals hi ha Arrow, del 2012 al 2020, The Flash, que va començar el 2014, Supergirl, del 2015 al 2021, Legends of Tomorrow, que va començar el 2016, Black Lightning, que es va projectar del 2018 al 2021, Batwoman, que va començar el 2019, i Superman and Lois, que va començar el 2021. També hi ha 2 sèries web animades, Vixen, que es va emetre del 2015 al 2016, i Freedom Fighters The Ray, del 2017 i 2018. La sèrie que va originar tot això és Arrow, que es va emetre del 2012 al 2020. El multimilionari playboy Oliver Queen, després d'estar 5 anys encallat en una illa hostil, torna a casa per lluitar contra el crim i la corrupció, com un vigilant secret armat amb un arc i fletxes. La sèrie consta de 8 temporades. Un altre dels pilars de l'Arrowverse és The Flash, des del 2014 fins a ara mateix. Barry Allen, un brillant investigador del CSI, vol descobrir la veritat sobre l'estranya mort de la seva mare. Això li porta a seguir totes les llegendes urbanes sense explicació i els avenços científics que sorgeixin. L'explosió d'un accelerador de partícules d'alta tecnologia causa una estranya i forta tempesta que electrocuta Barry. Després de 9 mesos en coma, desperta per descobrir que la seva vida ha canviat. L'accident li ha donat el poder de la supervelocitat. Ens anem ara a Supergirl, del 2015 al 2021, les aventures de Kara, la cosina de Superman. Durant la destrucció de Krypton, Kara espera la temporal zona fantasma durant anys i arriba a la Terra dècades després, on troba el seu cosí convertit en Superman. Anys més tard, Kara Danvers és una jove professional fins que una crisi la fa fer servir els poders kryptonians que havia amagat. El Departament Secret d'Operacions Extranormals, que lluita contra les amenaces alienígenes, la recluta per defensar el món. Des del 2016 tenim Legends of Tomorrow. El viatger en el temps, Rip Hunter, havent vist el futur, té la tasca de reunir un grup dispar d'herois i malvats per enfrontar-se a una amenaça imparable que no tan sols juga amb l'existència del planeta, sinó la del temps mateix. Del 2018 al 2021 es va estar emetent Black Lightning. Jefferson Pierce es va retirar de ser el vigilant Black Lightning, Relàmpago Negro a Espanya, fa 9 anys, després de veure els efectes que va tenir a la seva família al ser un superheroi. Ara es veu obligat a tornar quan un grup de delinqüents local, el 100, produeix un augment de la delinqüència i la corrupció en la seva comunitat. Ens endinsem ara en les sèries més noves. Una és Batwoman, des de l'any 2019. Fa 3 anys que el multimilionari filàntrop Bruce Wayne i el seu alter ego Batman han desaparegut. La seva cosina Kate Kane el substitueix com a protectora de Gotham City, convertint-se en Batwoman. El 2021 es va estrenar Superman and Lois. Aquesta sèrie segueix a la periodista Lois i a Superman i com ells lidien amb totes l'estrès, les pressions i les complexitats que comporta ser el que són, i a més pares treballadors a la societat actual. Com ja hem dit, des del 2014 hi ha uns encreuaments anuals de les històries de les diverses sèries. La primera va ser el 2014 Flash contra Arrow, amb 2 parts de Flash contra Arrow i el valent i el temerari. El 2015 la història va ser Els herois ajunten forces. El 2016 en van haver 2, El millor dels mons i Invasió. El 2017 també 2, Duet i Crisi a Terra X. El 2018 Elseworlds, Altres mons,
i entre el 2019 i el 2020 s'ha desenvolupat Crisi a Terres Infinites. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat a fer una ullada a l'Arrowverse de DC. Gràcies a tots i bona sort!